projecte que han fet els d'infantil. Un dels nostres reptes anomenat localitat. Endavant, reporters! Els d'infantil han començat un nou projecte que es diu Projecte Or. Avui ens acompanya un alumne de I4. Per què heu tret aquestes plantes i no unes altres? Perquè l'hivern es moren. Què heu plantat? Vam plantar clors i galaix. Per què heu triat aquest espai? Perquè és el lloc més segur i si ocupem l'espai, pues, ja no s'infectarà el coronavirus. Pintareu les altres jardineres? Ens agradaria molt, però no ho sabem si les pintarem. Com les pintareu? Les pintaria totes del mateix color. Cada quan les regueu? Les reguem sempre que fa falta. Fins als teus ulls hi ha una veritat. Diuen que hi som a temps, que mai és tard. Com podria no agradar-me? Si vist així és infinit el mar. S'estén en aquest viure intens, un univers en un badall. Jo vivint dins el miracle, vaig saber que eres estiu a dins l'hivern i crec que el secret és que no hi ha secret, que surten fruits si bufes un desig honest. Com podria no agradar-me? A que no sabíeu que els de segon de primària han iniciat un projecte a l'hort? No, anem a descobrir. Aquests dies els de primer i segon estan plantant plantes al tercer pati. Anem a veure què els han semblat. El projecte us ha sortit com us esperàveu? Ens ha agradat molt que les plantes creixin més grans del que en pensàvem. Us divertim fent-lo? Ens ha agradat tot el que han fet de pintar les jardineres. Quan creixin, què en fareu? Les deixareu al pati? No ho sabem, però potser els hi donarem en cases que no tinguin menja o en paradetes. Les cuideu vosaltres o les cuiden els professors? Nosaltres cuidem les plantes i vosaltres també podríeu provar-ho perquè són unes activitats que ho podeu disfrutar a casa amb la família. Aquests dies segur s'ho passen molt bé. Us ha informat Roger Vila i Pere Pagès per Ferrat News. Jo avui ja sé què regalar-me, tot allò que no vaig fer per agradar-me. Ara només vull que em mani el cor. Jo avui ja sé què d'escoltar-me i dir-me tot allò que em cal per superar-me. No penso deixar que res ho espatlli. No vull fer marxa enrere, no ho faré. La felicitat m'espera, jo vindré. No penso prou. Ens ho expliquen millor els nostres reporters. Endavant! Sí! Us venim a fer unes preguntes. Per què treballem amb l'ONG SECAM? Per ajudar els nens del Congo que estan en un orfenat. On van destinats aquests diners que recaudareu? Principalment a Kinshasa, una ciutat del Congo, i aquests diners aniran destinats a un orfenat. Quines manualitats fareu per Nadal? Farem pins, postals, cagations. I quines heu fet fins ara? I ara estem començant amb manualitats, que dintre hi posarem subos i això ho vendrem a les famílies. Gràcies, alumnes, per la vostra col·laboració. Gràcies. Us ha informat Aleix Clàries i Sara Romero per FEDAC News. Pujarem el tren, som el mateix. M'és igual si ets ric o pobre, m'és igual si tens poder, m'és igual a què et dediques, tots pujarem el tren, som el mateix.
els canvis comencen dins d'un mateix. Si tu balles, jo també. Estrenem nova secció. Anem pas a pas. Anem-la a veure. Avui a la secció de manualitats us farem un comecocos. Tot el que necessitem és un estat i un paper. Per fer el comecocos necessitarem un paper, estisores i rotulades de colors per decorar. Fins aquí el nostre Fred News. Esperem que us hagi agradat. Adeu!